veritat és que ha sigut molt xulo. Per les cales i això estava molt guapo. Hem fet els 10 quilòmetres i jo ho recomano bastant. L'any que ve segurament tornarem. Ha sigut ben parit i el dels equips també està molt guapo. Que hem gaudit des del principi fins al final, que era la nostra idea. L'objectiu inicial era una bona recaptació, que ja hem tingut, i nedar i compartir abraçada, que també. I ha sigut un plaer nedar amb el Jerez. Gràcies. Ha sigut un crac. Super, ens ho hem passat superbé, la veritat. Moltes gràcies a l'organització, a tots els que ho han fet possible. És la segona vegada que participem nosaltres com a equip i l'any que ve repetirem, segur.